Aquesta jornada del cross escolar per nosaltres és molt important perquè reflexa la gran participació i afició que tenen els nanos a fer esport en general. I córrer és una de les activitats més naturals que poden fer, perquè utilitzen el seu propi cos per fer-ho i res més, i cap element més. Unes sabatilles i poca cosa més. És una cursa que m'agrada molt perquè així tots junts, totes les escoles podem fer esport junts. Sí, he sigut el segon a la cross i estic molt content perquè m'he esforçat. No he guanyat, però al final m'he divertit molt.